Continua 7 dies i amb la nostra propera convidada parlarem de la situació de les dones al Nepal. En el darrer any han mort 4 joves al Nepal per la pràctica coneguda com a Chhaupadi. En algunes zones del país, les noies no poden entrar a casa seva durant el període de la menstruació i el postpart. Això fa que dormin en condicions infrahumanes que han comportat algunes morts. Ho coneix prou bé Clara Garcia, presidenta de ViArtsy, una associació que treballa en projectes artístics al Nepal i que també fa tallers sobre la menstruació i la higiene en comunitats rurals d'aquest país. Clara Garcia, benvinguda als 7 dies. Moltes gràcies. Bé, ho comentàvem ara aquí al començament de la presentació. En algunes zones del Nepal aïllen dones que tenen la menstruació? Sí, en gran part del Nepal hi ha algun tipus d'aïllament o no permeten a les dones entrar a la cuina, però a l'oest del Nepal és on no les deixen entrar a casa i les fan estar-se en unes casetes a fora al carrer. I això és el que en diuen Chhaupadi? Chhaupadi. Inclou el d'estar-se fora del carrer, no creuar ponts, no menjar certs aliments com verdures, llet, mengen pràcticament només arròs, no? I hi ha moltíssimes altres coses, no poden tocar nens, moltíssimes coses, ningú de la família perquè es pensen que portarà mala sort. Que les contaminaran o...? Sí, és que són considerades impures totalment. Impures, no? I contaminaran qualsevol cosa que toquin. I on les aïllen? Les aïllen sempre al carrer o també en coberts? No poden entrar a casa. Llavors, normalment hi ha cabanetes de Chhaupadi. Abans eren sempre més o menys unes cabanes, són molt petites, però eren unes cabanes com de fang, i aquestes noies dormien a dins. Ara, moltes vegades, grans ONGs han fet malbé les cabanes per acabar amb el Chhaupadi i ara moltes nenes dormen on poden, però a fora al carrer. Estem parlant de nenes, en molts casos, no? Sí, 11-12 anys, a una nena li ve la menstruació. I per tant, en aquell moment ja es considera que aquella nena és impura i que per tant millor aïllar-la. Però aïllar-la sempre o aïllar-la només durant la nit? Aïllar-la durant tot el dia, no pot mantenir contacte amb cap membre de la família ni pot entrar dins de la casa. Ella ha d'estar fora, però pot anar a treballar als camps. La fan anar a treballar als camps. No pot menjar amb vitamines i ferro i el que necessitaria, però fer l'esforç sí que el pot fer. Llavors, molta nena estan molt cansades i no van a l'escola, a part que no tenen Com anar-hi? Mitjà de transport? Sí, no, com un mitjà per aturar la menstruació, diguéssim. Moltes vegades no tenen compreses, fan servir draps i van brutes. Per tant, hi ha un problema d'higiene aquí. Sí. Problema d'higiene. I les vexen? És a dir, la societat les vexa, el seu entorn les menysté? Sí, sí. El seu entorn les considera impures i són comunitats que pràcticament no hi ha homes, perquè els homes marxen a la Índia durant l'any, només venen els mesos d'octubre, que hi ha el Dashain, que és la gran festa dels hindús, i és la mateixa comunitat de dones que si veu que una dona fa gaire temps que no ha anat a la cabana de Chhaupadi, o se n'adona que té la regla, què fas aquí? Per què has entrat a casa teva? Ves cap a la cabana, no? És molt dur, estan realment considerades... Marginades, totalment marginades. I això passa només amb les dones que tenen menstruació o també a les dones que han tingut una criatura després d'un part? Sí, les dones que han tingut una criatura després d'un part també els hi passa. Si és un nen, s'estan 7 dies a la cabana del Chhaupadi. Si és una nena, 10 dies, perquè les dones no són res, són aquell país, no? I pel mateix motiu que, per exemple, quan tenen fills, tindran tants fills com sigui necessari fins a aconseguir el nen. Perquè el nen és el que té valor, les nenes no tenen cap mena de valor. Però aquest aïllament es produeix només en el moment en què tenen la menstruació? Sí. Després no? No, són 5 dies, 7 dies segons la zona, perquè com són comunitats molt remotes, hi ha molt canvi d'un poble a l'altre. Potser en 5 quilòmetres, que no hi ha carretera, hi ha camins, en 5 quilòmetres ja hi ha canvis en el Chhaupadi. No és el Chhaupadi per tot l'oest del Nepal el mateix. Però sobretot això es produeix en zones rurals, no? Són zones rurals, sí, remotes. Realment és la zona oest-nord bueno, tot l'oest, però sobretot on estem treballant nosaltres és el nord del Nepal.
no hi ha grans muntanyes, els turistes no hi van. És a dir, és zones que no visita ningú. Les grans ONGs tampoc hi van. Jo necessito 4 dies per arribar als pobles on anem. I no són 4 dies agradables, perquè vas amb autobusos locals, jeeps per uns camins increïbles i llavors caminar. I per què les aïllen? Per una tradició? Sí. És una tradició relacionada amb l'hinduisme, però sobretot relacionada amb déus locals. Hi ha qui sí que la lliga realment a l'hinduisme, però són déus locals. Hi ha els xamans del poble que decideixen en quina casa hi ha un déu local i en aquella casa la nena ha de fer Chhaupadi. Però això també canvia segons en quin poble. Hi ha pobles que totes les dones han de fer Chhaupadi i en canvi hi ha altres pobles que el xaman decideix quina casa hi ha déu local i quina no. Llavors, molts cops la casa que no hi ha déu local habilita una habitació a baix, amb els animals per les nenes del costat i s'ajunten, coses així. Aquesta és l'altra, a baix amb els animals. Sí, això al mitjà, l'oest més, és que li diuen Far West, ¿vale? El Far West, sí. Més enllà de l'oest. Sí, al Far West les nenes solen estar fora i al Midwest solen estar amb els animals. Més avançat. I com reaccionen les dones que són sotmeses al Chhaupadi? No reaccionen de ninguna manera. Ho troben normal? Elles ho troben normal i elles ho fan perquè volen. Ho fan perquè volen? Sí, perquè hi creuen. A elles les han ensenyat que la menstruació és una cosa que ens surt impura a les dones i que si toquen algun membre de la família, si toquen un arbre es morirà a l'arbre. Les han ensenyat així. Elles és el que saben. Troben el més normal del món. Llavors, hi ha alguna que no vol fer-ho i la comunitat se li tira a sobre. Però realment són les dones mateixes que volen fer-ho. Per això, per exemple, una llei que prohibeixi o que vulgui ficar a la presó 3 mesos a qui obligui a les nenes no serveix de res. Perquè ara està prohibit el Chhaupadi. Sí, el Chhaupadi està prohibit des del 2005 i criminalitzat des de l'agost del 2017. Però aquesta llei que han aprovat el 2017 entrarà en vigor a l'agost del 2018. Però, per exemple, ara hi ha hagut eleccions regionals i locals i ningú, cap ni un dels partits ha portat res relacionat amb això. És una llei que estarà allà, però ningú la farà servir. Per exemple, la noia aquesta que s'ha mort aquesta darrera setmana. Sí, ara volíem comentar-ho, una noia de 23 anys que se'n va anar a dormir en una espècie de cabana, en un cobert, a la nit, després de sopar, i que va fer foc per escalfar-se i va morir asfixiada. És típic, és el més típic. Però aquesta noia, el seu marit era un policia. Se saben les lleis. El policia estava a Katmandú, és un policia que treballa a Katmandú, la noia estava estudiant a classe 11, ja van fins a classe 12, és a dir, que la noia tenia estudis, la família tenia estudis, tenien mitjans i ho segueixen fent. I, per exemple, l'home ha declarat als diaris i tal que ella no l'obligava, que ell no l'obligava, que era ella que volia. Que era ella que ho volia fer, no? És cosa d'elles. Cosa d'ella, és ben curiós això, no? Els familiars d'aquesta noia van dir que el vespre després de sopar s'envien a dormir, que l'endemà al dematí la van trobar morta, no? Sol ser el més normal. Però aquest no és un cas aïllat, perquè últimament hi ha hagut altres casos de noies que han mort. I si sabéssim tota la veritat, ens espantaríem moltíssim. L'últim any se n'han sapigut 4 o 5 de casos, però si sabéssim la veritat, a Nepal passen tantíssimes coses que no se saben que... Per exemple, no sé, nosaltres introduïm copes menstruals. Qualsevol noia a Katmandú que li parles de la copa menstrual s'espanta. Les nenes dels pobles no s'espanten. Jo per mi que totes aquestes nenes han estat violades. I tenim gairebé un 90... Bueno, en total, entre Cham i Calicut, un 92% d'acceptació de la copa menstrual després d'un any de fer-la servir. No s'espanten. Realment, jo crec que són violades. Els pocs homes que queden als pobles són borratxos. Són alcohòlics total i per les nits es dediquen, saben que hi ha nenes a les cabanes aquelles. És molt dur, eh?
Abans comentàvem que està prohibit, el Tribunal Suprem, de fet, això el 2005 ho va prohibir, i ara hi ha hagut aquesta llei, però clar, aquesta llei, és això que comentàvem, no? 3.000 rúpies. Sí, 3.000 rúpies que venen a ser d'uns 30 euros. 30 euros, 3.000 rúpies de multa i 4 mesos de presó, no? Sí, 3 mesos de presó, em sembla que són. Per tant, amb mesures coercitives no n'hi ha prou. Aquí el que cal és canviar la cultura, canviar la manera d'entendre la vida, no? Educació. Aquí el que cal és educació. Educació, mesures higièniques, que les dones, però educació tant a homes com a dones, que sàpiguen què és la menstruació, que és quelcom totalment natural, i és l'única manera que elles, voluntàriament, accedeixin a fer-ho. Per exemple, nosaltres no els diem mai que deixin de fer xaupadí, o no els hi parlem mai del xaupadí. Nosaltres arribem als pobles i anem a fer a les escoles educació menstrual i sexual, a nens i nenes junts, i amb el grup de dones també educació sexual i menstrual. Llavors fem el grup de dones i nenes i els donem una càmera de fer fotos i els diem, bé, aneu a casa i feu fotos de les coses que no us agraden quan teniu la menstruació. Quan elles arriben, ens porten fotos de les cabanes de xaupadí, de l'aigua que no poden tocar, l'aixeta d'aigua, no poden anar a les fonts, dels ponts, dels rierols, les verdures, els fruiters, i llavors ens fem els tontos parlant en clar. I què és això, no? I com és que dius, que te'n vas a dormir en una cabana? I per què, no? I fem que elles es preguntin. Llavors estem com gairebé 10 dies amb elles treballant, no? I un dels últims dies jo faig un petit tallaret, que és l'únic que faig jo, els altres són tot infermeres locals, nepalís, que ho fan, i en aquest els explico la menstruació arreu del món. Tradicions com la seva, tradicions molt pitjors i tradicions molt millors, com les red tents que li deien els natius americans, les cabanes vermelles, que cuidaven a les dones, els hi portaven regals, eren considerades com deesses, i les nenes sempre acaben dient «Uau, podríem tenir això en lloc de les cabanes de xaupadí». I l'únic que jo dic, estan a les vostres mans, tenir això. Teniu, si voleu, vosaltres sou les que podeu canviar les coses, no? I quin efecte aconseguiu? Uau, boníssim. Sí? Sí. És a dir, hi ha una reacció per part d'elles? Hi ha una reacció. Totes, a veure, jo crec que també ha estat el tractar les dones i les nenes. Quan hem tornat ara al setembre-octubre, vam tornar als llocs que vam estar al març, les nenes que havien fet servir la copa, només 9 de 111, només 9, no hi havia hagut cap canvi en el xaupadí. Les altres, o les mares les deixaven dormir dins de casa, amb un racó, però dins de casa, o els permetien beure llet, o els permetien menjar verdures, i hi ha hagut canvis. Jo no m'ho esperava. Nosaltres, jo vaig tornar a l'octubre i jo... Realment jo no m'esperava un canvi tan gran a tan curt plaç, perquè aquest projecte és un projecte molt, jo tinc molt clar que és a molt llarg plaç, perquè és una cosa molt endins i realment hi ha canvis. Llavors, el que no sabem, perquè no vam tenir temps, i eren durant les vacances de The Shine i les nenes no tenien escola, és quins canvis hi ha hagut amb les nenes que no portaven la copa. Però això ara, quan hi anem a l'abril, farem la investigació de veure quin canvi hi ha hagut. Però jo imagino que més o menys deu ser el mateix, algun canvi segur, perquè són les mares que permeten que entrin, no? Jo estic molt contenta. Perquè vosaltres, a part de donar-los informació sexual, informació sobre la qüestió menstrual, etc., també els subministreu un kit, no? Un kit de neteja, és a dir, a part de la copa, també... Sí, els hi portem, clar, la copa és molt perillosa si no s'utilitza correctament. Llavors, el que fem nosaltres és, hem buscat unes galladetes metàl·liques, així, que ens costen moltíssim diners i moltíssim diners moure tot aquell pes, però de moment no hem trobat res millor. Els hi posem un sabó, una tovalloleta i la copa. La copa ens la dona l'empresa Rubicap. És una empresa social que per cada copa que ella ven en dona una amb una noia amb necessitat. El que més ho hem de pagar tots nosaltres. I és per nenes de l'escola.
Llavors, aquesta galleda, el projecte es diu Rato Baltin, que vol dir galleda vermella en nepalí. Aquesta galleda la poden fer servir per demanar aigua, perquè elles no poden tocar aigua, per demanar aigua neta, per quan s'han de canviar la copa, per anar al lavabo, en segons quins llocs tampoc els poden utilitzar, han d'anar a la muntanya, i poden fer servir per demanar aigua neta, perquè quan et canvies la copa l'has de netejar amb aigua molt neta, és molt important, i llavors al final del cicle menstrual la copa s'ha de bullir durant 5 minuts. I poden fer servir la mateixa galleda metàl·lica per bullir la copa durant 5 minuts. És a dir, que ens assegurem que la higiene en aquest cantó estigui bé. Els expliquem 10.000 cops que s'han de rentar les mans amb sabó abans de fer-la servir i després. Hi ha membres del meu equip que em diuen que m'ho tatuï aquí la cara, que sempre estic netejar-se les mans, no? No sé, I els polítics del país, com reaccionen davant d'això? No hi ha reacció. Els polítics del país tenen prou feines a embutxacar-se tots els diners que poden. Perquè és un país amb molta corrupció. Molta, moltíssima, moltíssima. Nosaltres no ens hem trobat encara en cap punt que se'ns hagin ficat davant, però l'esperem. Esperem que arribarà el moment aquest. Ara, a veure, hi ha hagut eleccions a nivell local, nacional. És la primera vegada que hi ha eleccions al Nepal des de la Guerra Civil, que es va acabar el 2005, i tothom té grans esperances de que hi hagin canvis. Per exemple, hem intentat enviar les copes via correu, i no podem perquè ens les aturen a aduanes i el funcionari de torn et fica les mans, no per res, sinó per ell. Llavors no ens dona la gana. De moment estem portant les copes amb voluntaris. La gent ara té molta esperança que les coses canviïn, però de moment els caps són els mateixos que hi havia. Ja veurem què passarà. Ja veurem. Doncs molt bé, Clara Garcia, moltes gràcies per haver estat aquí al programa, presidenta de BRC. Moltes gràcies per haver vingut i que vagi molt bé. I l'enhorabona per la feina que feu. Moltes gràcies. Bé, nosaltres ara fem una petita pausa i tornem. I per acabar, Ferran Carbonell, membre del grup local a Osona de la cooperativa Som Energia.